I les obres per reparar els danys que provoca el temporal al port de Cala la Rajada costaran 1,5 milió d'euros. És 5 vegades més del que estava previst inicialment, 300.000 euros. La força de la mà hi va provocar un forat de grans dimensions, però també s'han trobat altres danys estructurals d'importància. Així és com va quedar el dic de Cala Ratjada després del temporal de dia 21 de gener. L'estructura no va suportar la força de l'aigua i va deixar aquest gran forat. Les obres de reparació s'iniciaren 15 dies després i ara ja s'han enllestit el gran gruix, però el cost final ha multiplicat el pressupost per 5. Es va aprovar d'urgència una inversió de 300.000 euros, però una vegada iniciades les tasques es van descobrir importants danys a l'estructura, que ha provocat que el pressupost s'hagi hagut d'ampliar al 1,5 milió d'euros. Avui han visitat les obres el conseller de Mobilitat i Territori, Marc Pons, acompanyat del batlle de Cap de Pere, Rafael Fernández. Asseguren que les obres finalitzaran el proper mes d'abril, abans de la temporada turística. Hi ha una cofradia de pescadors molt activa i que, evidentment, aquell dia pues, va patir de valent. Al cap de dos dies se va restablir la feina que feien i els danys col·laterals que han tingut, vull dir, tant per l'obra com per temporal, vull dir, se van minimitzar per aquest temps de reacció tan curt que van tenir. Aquestes obres solucionen els mals que va provocar el temporal, però el govern té previst en aquesta legislatura invertir més de 7 milions d'euros en obres de millora al port de Cala Ratjada, que responen a una demanda històrica tant de la confraria de pescadors com del sector recreatiu.